La impermeabilització de la primera zona prevista a la cel·la tercera ja ha acabat i en aquesta hi caben els residus generats en els propers tres mesos a Menorca, un marge que permet fer un alè al conseller de Medi Ambient però que no serà definitiu fins que no s'hagi acabat la segona fase amb una superfície de 15.625 metres quadrats i la millora de la bassa de l'Ixiviat. Supone que evitemos que tener que volver a sacar basura fuera de la isla, lo cual nos costaría pues, un precio prácticamente impagable hoy en día para el consorci, para todos los ayuntamientos y el Consell Insular, y por lo tanto nos supone el alivio de que podemos seguir trabajando. Una vegada s'hagi garantit l'estabilitat d'aquesta cel·la, l'anomenada cel·la tercera, que permetrà l'abocament de residus de 10 mesos més a comptar des del mes d'agost, l'empresa que gestiona la planta acometrà una ampliació de tota la zona de Milà. Es demoliran les naus actuals, molt antigues, i se'n construiran unes de noves un 33% més grans, i aquestes naus seran tancades per evitar la dispersió d'olors i també de residus per l'entorn. El tractament i la selecció de residus es farà de manera biomecànica i no manual com fins ara i es millorarà el forn incinerador d'animals. L'empresa concessionària de Milà invertirà més de 20 milions d'euros que preveu fer front amb els cànons d'entrada de residus a les instal·lacions durant els 25 anys que tenen de contracte.